Avui presentem un nou llibre de bocins, el número 7, Los 5 de Utiel, víctimas del nazismo, que en la temàtica que volem en este llibre és divulgar, posant l'exemple de 5 persones que l'autor les té bastant documentades i amb molt de material gràfic que és molt interessant, documentar les vicissituds que passaren centenars i centenars de valencians i valencianes en acabar la guerra, l'exili i en aquest cas, que són molts més, ja dic, però aquest cas és simbòlic, acabant en Gusen i en Mauthausen. No? I és important que puguem fer actualment fedataris d'aixòs fets per a que no tornen a ocórrer i en el conjunt de polítiques que estan duent en el conjunt d'administracions per a recuperar la memòria democràtica de tots estos valents que lluitaren per la democràcia que gaudim avui en dia, tinguen un xicotet i merescut recordatori. Malauradament, i això jo ho he dit moltes voltes, ha hagut polítiques de desmemòria. Durant molts anys, tota la repressió, tots els assassinats, tot el que va viure aquesta gent repressionada per no combregar en el règim ha sigut invisibilitzat. Per tant, nosaltres hem començat a fer una tasca des de les institucions molt important de visibilitzar. I si la repressió franquista ha estat invisibilitzada, més encara han estat els valencians i valencianes que varen partir aquesta barbària nazi. Per tant, nosaltres des de la Conselleria estem fent un important treball en el programa Construint Memòria, on fiquem noms i cognoms a aquests valencians i valencianes que varen patir aquest horror i que n'hi ha que recordar que varen ser aquestes persones que pergueren, en molts casos, la seva vida per lluitar per els nostres drets i llibertats. I per tant nosaltres celebrem molt anar de la mà en administracions com la Diputació i agraïm molt sobretot al diputat Xavier Rius, el diputat de Cultura, de visibilitzar això en aquest llibre que parla de 5 persones d'Utiel que a més no van eixir, cap de les 5 d'aquell horror, no varen viure de nou la llibertat i per tant aquest llibre que conta les històries que puguen ser llegides en el seu poble són importants per a visibilitzar i perquè a més de fer polítiques de memòria, de justícia i reparació hem de tindre clar que també són una garantia de no repetició. Bé, a mi el que més m'ha interessat del llibre és una cosa molt clara, és la importància que jo li dono sempre des de fa molts anys a més, que estic ocupant-me d'allò que es diu memòria democràtica, la història local. Vull dir, si no fora d'una banda els historiadores locals, d'altra banda, persones que no són professionalment dedicades a la història, és a dir, que no són historiadors o historiadores d'ofici, per dir-ho d'alguna manera, i si no fora per aquestes persones se perdria el que per a mi és la gran història, que és la història xicoteta i la història dels pobles, la història de les persones que han fet possible que aquests pobles estiguen on estan, etc. I quant a la memòria històrica és fonamental. La història local, fonamental, les xicotetes biografies. Y este llibre entronca directamente en eso. Pues el libro tiene 2 partes. Una primera parte es general sobre todas las vicisitudes que sufrieron los 5 deportados de Utiel a través de Francia, de Alemania, hasta llegar a Mauthausen y a Gusen. Y la segunda parte es una biografía de cada uno de ellos en base a documentación conseguida en diversos archivos nacionales e internacionales. El libro recupera la memoria de unos que fueron asesinados en Mauthausen y Gusen y que no se ha hecho casi nada para poner en valor a estas personas.